perquè el meu mal estimo. Ell és el meu marit, és el marit que m'ha donat per tota la vida. Doncs estima-te'l tant com vulguis, amb un amor de lluny que no fa mal, com qui s'enamora d'una estampa, perquè no el veuràs més a l'Andreu, mai més, ni que rebentis. Jo vull ser tota de l'Andreu, fins que em mori. Sempre esteu que si tu m'estimes, que si jo t'estimo. Sembleu criatures. Jo mai he dit aquestes ximpleries al Quirze. Jo t'estimo. No m'ho diguis mai més, això. No és culpa meva si me'n vaig enamorar quan hi era d'un altre. Ahir dijous, a les 9 del vespre, va morir.